Aquesta tarda havíem de tenir el debat electoral entre els dos candidats a la presidència de la Federació Catalana d'Atletisme. El senyor Joan Villuendas ha declinat presentar-se en aquest debat, per tant avui tindrem una entrevista a l'altra candidata, a Mercè Rossi, que ens parlarà del seu programa i de les opcions de futur que veu de cara a l'atletisme català. Amb ella volem parlar ara mateix. Mercè Rossi, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Només una setmana per les eleccions. Sí. Com estan els ànims? Bé, els ànims estan bé i estic molt animada i molt il·lusionada, per això m'he presentat i res, la cursa s'ha anat fent, és una cursa llarga, no? Però ara ve l'esprint final, que diríem atlèticament parlant, no? I tant. Ara ja estem ja a la recta final, Una recta final d'unes eleccions, fa 4 anys també va haver-hi unes eleccions, va perdre per un vot, entenc que aquesta vegada més o menys serà igual. A veure, fa 4 anys jo crec, tinc la percepció de que els resultats potser estaven més ajustats. La incertesa sempre d'unes eleccions és si al moment final les persones n'hi ha o no n'hi ha a votar. Això passa com totes les eleccions de qualsevol àmbit, no? Els ànims, les expectatives, jo crec que tinc més recolzament, ara que fa 4 anys, però, com dic, hi ha un dia, una hora, un moment, i les persones que t'han dit que potser recolzarien, doncs aquest dia i aquesta hora han de venir a votar. Si no és així, aleshores, doncs els comptes poden ser teòrics molt macos sobre el paper, però fora del paper a vegades no és el que esperem, no? Però no, hi ha ànims i expectatives positives. Clar, vostè ha visitat a molts clubs aquestes darreres setmanes, aquests darrers mesos. Quina realitat s'ha trobat? Perquè, clar, en una entrevista anterior comentava que havia aconseguit parlar amb 70 clubs, més o menys, pel cap baix. Quina realitat s'ha trobat? Perquè hi ha molts clubs que es queixen, per exemple, de la seva pista d'atletisme. Hi ha altres clubs que es queixen que hi ha poca escola, hi ha pocs recursos per crear una forta escola. No sé quina realitat s'ha trobat. Sí, bé, com bé dius, l'atletisme català té moltes realitats diferents. No tot és el que veiem a la província de Barcelona, ni tot és el que veiem en clubs com el que ha sigut el meu fins fa 15 dies al Manresa, que tenim unes pistes, unes instal·lacions, i que per tant tenim unes condicions ja favorables. En aquest recorregut que he fet al territori, que més o menys ja coneixia, doncs he vist de tot, des d'aquests clubs que els nens entrenen en un parc, o entrenen al carrer, o entrenen en un camp de futbol perquè no tenen res més, o van a un bosc i adapten un espai per poder entrenar. Com també he vist clubs amb molta estructura i clubs que són una persona que porta la presidència, la secretaria, la tesoreria i a sobre és l'entrenador o entrenadora. Per tant, són moltes realitats. El que passa és que sí que és important que el que jo veig, i el que és una de les coses que a mi motiva també d'aquest projecte, és que crec que tots tenen una entrada a aquesta federació i tots han de tenir la nostra mirada en aquesta federació perquè tots fan atletisme. I per tant, si un poble de potser 3.000 habitants tenen 100 nens fent atletisme, això és molt important. I per tant, encara que no hi tinguin pistes, doncs potser hem de lluitar i hem de buscar i hem de recolzar-los perquè des de l'Ajuntament o des de les administracions puguem explicar-los que aquells 100 nens o nenes que fan atletisme són importants i que per tant caldria ajudar-los a buscar uns espais, a buscar unes condicions més favorables per a ells. Aquesta és la realitat, és cert. Cada província té les seves realitats. Sí que és veritat que la màxima potencialitat de l'atletisme està a la zona de Barcelona i les seves rodalies, però bé, es fa molt atletisme i ben fet també en altres zones, sense instal·lacions i sense recursos a vegades per fer-ho. De fet, si ens fixem en el seu programa, veiem que s'han nodrit de suports a alguns clubs més petits, deixi'm repassar ràpidament, per exemple, el Canyelles, Molins, el Reus, Sant Boi, Ventalló, que representaran el seu equip. No sé fins a quin punt vostè ha buscat el suport d'aquests clubs precisament per això, perquè tinguin una representativitat en el futur. Bé, tu mateix ho has dit. És a dir, evidentment, tots els clubs, al final, a l'hora de la votació, tant té un vot a un club, diguem, gran. Per mi tots els clubs són grans, perquè tots fan una feina molt ben feta per l'atletisme, no? Però tant vota aquell club que té 400 llicències com aquell club que en té 10. Per tant, té el mateix vot. O sigui, el dissabte, dia 12 a la tarda, doncs té el mateix valor aquell club que té 10 llicències i aquell que en té 400. Li sembla just aquest sistema? Mira, és just. Jo penso que altres coses inclús més injustes que això, fins i tot. I això ho estic dient, jo vaig dir-ho ja fa 4 anys i fa molt temps que ho dic, és que els milers d'atletes que tenim a Catalunya solament tinguin un vot.
que la seva representat sigui d'un vot. Per mi, quasi no sé si és més injust. Diguem que hi hagi clubs amb 400 llicències que tingui un vot, amb un club que en té 10, que tingui un vot, com que milers d'atletes solament tinguin un vot. Estic d'acord que la federació és una federació de clubs i, per tant, s'ha de tenir en compte aquesta dada. Vull dir que no podem obviar que la Federació Catalana d'Atletisme, com totes les federacions, han d'aglutinar els clubs. Però també és cert que dins d'aquests clubs hi ha molts atletes i que crec particularment, i això és una cosa que m'agradaria fer en un futur, poder modificar els estatuts perquè els atletes tinguessin més d'un vot a l'assemblea. Igualment passa amb els entrenadors, igualment passa amb els jutges, però sí que hi ha gran diferència. Els entrenadors seran 130, 140, amb llicència doncs, que puguin exercir com a entrenadors. Els jutges seran també més o menys una quantitat igual, però és que els atletes són milers, no? Tornant a la pregunta que em deies, no? És just? Bé, aparentment, des d'un punt de vista quantitatiu, no, però potser qualitatiu, per què no? Perquè per mi l'esforç que fa un club, una entitat que no té pistes, que no té les infraestructures, que no té una infraestructura tècnica que acompanya tal, que a més tingui el valor, tingui la valentia d'agafar 50, 60, 100 nens i porti una escola d'atletisme i aquests nens també els ajudi amb una formació integral, etc., per mi té un valor. Podem discutir això, aquest pes, si és tal, però jo penso que és una representativitat que pot ser bona. En el programa electoral comenta que es vol acompanyar, o la seva candidatura vol acompanyar en les gestions en aquests clubs, tant petits com grans, els que siguin, els que ho demanin. Fins ara no han estat ben acompanyats? Jo no dic que han estat ben acompanyats, perquè jo sempre dic que la Federació d'Atletisme té uns professionals extraordinaris, que fan moltíssima feina, que fan la feina de 10 i en són menys, que per tant fa molta feina, però possiblement hem de nutrir-nos de personal específic per fer certes gestions. Jo entenc que hi ha clubs que tenen necessitat, per exemple, actualment. Abans parlàvem d'un club que no se'n surt de poder posar les dades del seu club a la Direcció General de l'Esport perquè és un programa per internet que és tot un problema. O està fent una subvenció. Clar, això tampoc no ho ha de fer tampoc la Federació d'Atletisme, perquè té molta altra feina que fer, que està club per club potser a mirar com han d'entrar unes dades en un registre. Per tant, possiblement ha d'haver algú que sí que d'alguna manera recolzi, ajudi, acompanyi en un dia puntual, que diem el dimecres al dematí de 10 a 12 hi haurà una persona a la federació que us ajudarà amb aquest tipus de servei, perquè realment avui tot el que és la part d'internet ens complica molt la vida. Ens semblava que no, però és més fàcil a vegades agafar el cotxe, baixar a Barcelona i entrar al registre del General de l'Esport que no pas, ja dic, fa poca estona que un president d'un club em deia portem 2 dies intentant entrar a internet, això, i no ens en sortim. Quan no ens falta una cosa, ens falta una altra. Quan no ens diu que el PDF pesa massa, quan no ens diu... I, per tant, en aquest sentit, i també assessorar. Per exemple, assessorar des d'un punt de vista legal, de dir com puc assegurar un monitor, com no puc assegurar, de quina manera ho puc fer-ho, què implicarà això a nivell... Per tant, és aquesta idea molt més generalitzada però específica a la vegada, que possiblement no té per què des de les persones que treballen actualment a la federació això ho hagin de saber i que tenen molta altra feina, perquè dic, fa la feina de 10 i són 6. Per tant, entenc que ha de ser algú més que faci aquest acompanyament. Seguint una mica desglossant el programa, en una de les parts explica literalment que s'ha d'aconseguir la integració dels clubs, atletes, tècnics, jutges i organitzadors dedicats a la pràctica de l'atletisme català. Què vol dir integrar-los en aquest sentit? Què vol dir aconseguir la integració? Bé, jo tinc una perspectiva molt globalitzada, molt global, i per tant tots sumem, no? A veure, els clubs existim, per què existeix un club? Doncs perquè volem fer una tasca amb uns atletes. Sense atletes no hi hauria clubs. Per tant, un club sol no tenia cap sentit de ser. Per tant, necessitem els atletes que ens ajudin. Però a la vegada, si tenim atletes, aquests atletes necessiten un acompanyament tècnic. Per tant, automàticament integrem els entrenadors i volem que siguin els millors, volem que siguin ben formats. Però a la vegada, aquests atletes o aquests nens o aquestes nenes que formen part d'una escola d'atletisme, que a més tenen uns monitors qualificats, etc., hem de competir. Per tant, necessitem pistes, necessitem instal·lacions en condicions i que necessitem jutges que validin i que valorin que aquests resultats són els correctes. Per tant, és aquesta suma, és la suma de tots. Per tant, tots els necessitem. No podem obviar cap col·lectiu, sinó tot el contrari. Tots formen part d'aquest col·lectiu i tots l'hem de sumar i hem de cuidar
que tothom estigui el màxim bé possible, no? Que el jutge, quan vagi a unes pistes, tingui les condicions amb el material imprescindible, que l'atleta es trobi en una pista correcta per poder córrer i no es faci mal, i que el tècnic tingui una formació adequada perquè això sigui així. Una miqueta és aquesta globalització. D'aquesta parcel·la, una part important és l'àrea tècnica, del director tècnic. En el seu programa, si no m'equivoco, apareix el nom de Quim Herta. Sí. Molta gent a l'atletisme català, per no dir gairebé tothom el coneix la seva tasca. Digue'm, què creu que pot millorar l'actual model o què creu que pot aportar l'actual model? Bé, una persona sola, ni jo sola, ni el Quim Herta, ni ningú sol, jo penso que podem aportar tot. Jo, particularment, amb el Quim, quan vàrem començar a parlar, per què he escollit el Quim? Hi hauria altres persones que possiblement podrien portar aquesta gestió, però a mi particularment he escollit el Quim per dos motius. Un, perquè té molta experiència, té experiència en l'àmbit de l'entrenament contrastada durant molts anys, per tant no és una persona que hagi sortit ara a la llum, que a més és una persona que va formar part durant uns anys del Centre de Tecnificació de Lleida, ell era entrenador d'allà, i per tant és un deute que tenim avui la tecnificació esportiva, la tecnificació atlètica de Catalunya. Per tant, considerem que aquesta tecnificació hem de tornar-la a potenciar, i això ja no és un tema solament nostre, és un tema de Música de l'Esport, però aquí hi treballarem. Per tant, el Quim tenia experiència en aquest àmbit de tecnificació esportiva i crec que és un valor d'aquell, recordem una miqueta, desterrem una mica què passava amb els centres de tecnificació i els puguem recuperar. I també, per l'altre costat, és el nivell, perquè ha entrenat gent de nivell, que actualment s'entrena el seu fill, que és un esportista olímpic, per anar a les Olimpiades passades a Tòquio, per tant, està a l'alt nivell. I, per tant, per una altra raó també important, en aquest cas també hi ha un valor, que jo crec que actualment un director tècnic d'una federació d'atletisme ha de ser una persona que estigui una miqueta alliberada des d'una perspectiva de club i una perspectiva de molt gran grup d'entrenament. Per què? Perquè si volem fer la feina que volem fer, jo necessito una persona que estigui alliberada, que tingui disponibilitat per poder dedicar-se a l'atletisme català i, per tant, ell ara entrena a poc, té un grup molt reduït d'entrenament, molt reduït, que té el seu fill i els seus fills i una persona més, però no té ni està vinculat a l'exigència, diguem, horària d'un club, ni tampoc a un gran grup d'entrenament. Per tant, tot aquesta suma d'aquestes qualitats, i part, també una altra cosa, que també és molt important, la relació personal que tinc amb el Quim de fa molts i molts anys, i que també és un valor que el personal deixava com més últim, primer parlar més de la part tècnica, però llavors aquesta encara ha fet sumar més que la proximitat personal, l'estima personal que ens podem tenir, més tots aquests valors, m'ha semblat que podia ser la persona. A més, un altre aspecte del Quim, que també posa un valor, és la seva capacitat de treballar en equip. És un home que sap treballar en equip i que, per tant, és un home que busca sempre el consens. Jo també penso que en aquest sentit m'agrada molt també buscar el consens de tothom. Crec que sabem escoltar, tant ell com jo, i en aquest cas hem d'aprendre a escoltar, perquè nosaltres no tenim la saviesa absoluta ni el coneixement absolut i, per tant, considerem que hem de recollir també opinions, formes de pensar, formes de veure la nostra realitat. Lligant amb el que dèiem abans, que hi ha moltes realitats i hem d'intentar integrar-les amb nosaltres. Comenta en el programa la frase següent: sense atletes i entrenadors els clubs no tindrien raó de ser. Parlem dels atletes, parlem d'un cas concret perquè persones de la seva candidatura han criticat aquest cas, el cas Maria Vicente. S'ha parlat que es podria haver evitat, o es diu que es podria haver evitat el fet que canviés de llicència federativa, ara mateix no té llicència catalana. Vostè creu que es podria haver fet alguna cosa? Bé, jo en aquests moments no he gestionat aquest tema, és molt fàcil opinar quan tu no estàs a dins, i també en aquest cas, com diem, he de ser honesta, jo no sé què hagués fet, si hagués estat a la federació, hagués sigut jo la responsable de la federació en aquest cas, perquè no ho conec directament. Intuïm que és un tema econòmic, bàsicament econòmic, tampoc no sé de quina xifra econòmica podríem estar parlant o quin cost podria tenir la Maria perquè es quedés a Catalunya. Jo sempre dic que hem de lluitar, lluitar i lluitar. Jo no sé, i per tant tampoc no vull assegurar res, què s'ha fet realment o com s'ha lluitat perquè la Maria, una de les atletes catalanes de més trajectòria actualment, la deixem perdre, i que se'n vagi a la federació d'Euskadi. Per tant, em sap greu que hagi marxat, molt de greu, però tampoc no sé els detalls exactes.
Jo sí que hagués lluitat molt, però tampoc no sé si ho hagués aconseguit. Això lliga amb l'aspecte de les seleccions catalanes, perquè Maria Vicenta, en principi, sent d'una altra llicència federativa, tenint una altra llicència federativa, no podria participar en les seleccions catalanes. En el seu programa comenta que s'ha determinat els criteris públics per formar part de les convocatòries, per crear aquestes convocatòries. Quina importància li dona la seva candidatura a aquestes seleccions catalanes, tant en promoció, que són molt importants, com també a nivell absolut? Sempre les idees de selecció poden ser complexes, perquè a vegades el criteri del seleccionador o el criteri de la comissió que fa aquesta selecció es basa en criteris a vegades simplement tècnics i potser no tenim en compte altres aspectes de l'atleta o l'atleta que en aquells moments poden determinar. Jo crec que com més seguiment hi ha dels atletes, com més a prop tens els atletes, com més d'alguna manera segueixes, gestiones tota la vida d'aquell atleta, pots tenir més criteri tècnic a l'hora de seleccionar o no seleccionar. Evidentment, a l'atletisme tenim la sort, tenim la gran sort que tenim resultats molt específics, vull dir, tenim una cinta mètrica que ens diu exactament què fan i un cronòmetre que ens diu exactament el temps, que això a vegades en altres esports són molt més subjectius, el nostre és molt objectiu. Malgrat que a vegades hi ha debat sobre això també, perquè a vegades un guanya l'altre però diuen no, està més preparat en aquest moment. Per què? En aquest cas també entra una mica el debat aquest de qui està millor o també del criteri de la direcció tècnica. Sí, per això et comentava, no? Potser potser hi ha atletes que amb el mateix resultat, aquest resultat, diguem, tan objectiu com pot ser un crono o una cinta mètrica, doncs al final ens decantem per un altre, no? Perquè possiblement veurem que l'última competició hem vist més fi o no tal o un altre. Aquí el que hem de ser és com molt transparents, no? És transparents del per què escollim un o escollim l'altre. A vegades, quan surt una llista de seleccions, això també m'havia passat a mi quan jo havia sigut directora tècnica de la Federació del 2000 al 2012, en l'època de Romà Cuyàs. És a dir, que a vegades fes una selecció i havies d'explicar molt bé per què seleccionaves una o seleccionaves l'altra. Crec que s'ha d'explicar. Crec que com més transparent sigui una opinió o una selecció, més fàcil és de poder convèncer. I sempre et trobaràs amb algú que no està content. Fer content a tothom és molt complicat. Sempre hi haurà algú que dirà per què a mi sí o a mi no i per què aquest entrenador sí o aquest entrenador no. Però bé, ho intentarem fer tan bé com sapiguem, si és que guanyem. Evidentment, haurem d'esperar. Lligant-ho amb el tema de la direcció tècnica, anem a parlar de la promoció. Captació de nens i nenes a les escoles. És evident i és una realitat que l'atletisme en molts llocs, en molts municipis, a vegades és residual, passa per davant el futbol, el bàsquet, els esports col·lectius, davant de l'atletisme. Com es pot canviar, com es pot intentar que a les escoles que no tenen res a veure amb l'atletisme, els nens s'empapin, tinguin ganes de practicar atletisme? Una de les claus, diguem, també del meu programa és precisament el treball de promoció. Jo d'entrada m'agradaria que poguéssim, entre tots, entre les possibles persones que m'acompanyin a nivell tècnic, a nivell de promoció del meu programa, i jo que tinc molt aquesta part tècnica, jo vinc molt del món tècnic i per tant és potser la part que més em toca o que més disfruto o que més m'agrada, no? Jo crec que hauríem de tenir, primerament, un model d'escola catalana d'atletisme, un model. Que més o menys aquest model sigués unes directrius bàsiques que pogués arribar a tots els clubs de Catalunya, des del que té pistes fins, com deia fa un momentet, que entrenen en un parc o entrenen al carrer. Que els nostres tècnics tinguessin unes guies, unes directrius que d'alguna manera poguessin també tenir un criteri en què fer. I certament la promoció de l'atletisme, tot i que en aquests moments jo he comptat per sobre, tenint en compte el recull que he anat fent per als llocs que he anat voltant, avui tenim entre 10.000 i 12.000 nens i nenes que estan en escoles d'atletisme. Per tant, és una xifra important. Jo no els he comptat un per un, això no ho he fet, però sí que he buscat més o menys la mitja de que cada entitat... Jo en tinc 100, jo en tinc 150, jo en tinc 200, jo en tinc 80. Doncs fent aquesta mitjana me'n surten entre 10.000 i 12.000. Per tant, Déu-n'hi-do. La pandèmia no ens ha anat malament amb l'atletisme. Ha anat malament a l'època de la pandèmia, però a posteriori no ens ha anat malament, perquè és un esport a l'aire lliure. És un esport que d'entrada inclús les famílies han vist bo que el nen estigués en una pista d'atletisme o estigués pel carrer. Per què? Perquè no estàvem tancats, no vindran amb mascareta. Per tant, hi ha hagut la majoria de grups em diuen, post-pandèmia, quan hem obert les escoles d'atletisme, hem tingut més nens. Ara bé, no tenim prou que nosaltres ens arribin els nens, perquè sí que també veiem, i això veiem totes les escoles d'atletisme, que venen els nens que d'entrada els agrada l'atletisme o que els pares volen que faci atletisme. Però potser no detectem els millors atletes. Per tant, aquí hem d'anar a les escoles o sí o sí. On hi ha els nens, on hi ha els joves,
A les escoles, i per tant l'atletisme ha d'arribar a l'escola. Quin problema té l'atletisme a l'escola? Certament que a Madrid s'ha fet històricament aquell atletisme al pati de l'escola, que és un programa, i jo concretament puc parlar d'un programa que a mi a Manresa em va anar molt bé, que vam fer durant 12 o 13 anys, que vam portar, diguem, elements, aparells, al pati de l'escola, tanquetes, un baló, un saltòmetre així en plan d'alçada, per valorar, i vam poder treure, no? Llavors fèiem una jornada final on els millors de cada pati de l'escola havien aconseguit i fèiem una jornada de tots els instituts de la ciutat. Aquí havíem aconseguit treure molta gent. Doncs bé, aquest, que és un model que cadascú pot fer a la seva manera, crec que hem de veure com fem arribar l'atletisme als centres escolars, bàsicament, jo diria, bàsicament, a últims anys de primària i primers ja de secundària, perquè no sempre, i això també ho dic per experiència, no sempre aquell nen que comença a l'escola d'atletisme als 6 anys arriba. L'experiència es diu que a vegades és més exitós aquell nen que arriba a una escola d'atletisme quan ja és ja infantil, perquè, diguem, està més motivat i no es cansa tant que aquell nen prebenjamí o benjamí, que tota aquesta estada a l'escola és molt llarga, no? Aleshores, concretament nosaltres aquest programa el vàrem fer a primer d'ESO, a primer de l'ESO, i realment ens va funcionar molt bé, no? Per tant, és buscar models que penso que cadascú a la seva població haurà fet cosetes, recollir-los, fer un bon plantejament, i la promoció és clau per l'atletisme, que després ha de seguir a la tecnificació i a l'alt nivell. Anem un pas endavant, canviem de bloc, parlem de temes absoluts, d'atletisme absolut. Anem a parlar dels mítings internacionals que s'organitzen a Catalunya, a Barcelona i Sabadell. Senyora Rossi, l'últim va portar molta polèmica, fins i tot també els darrers, alguna vegada perquè s'han portat pocs atletes, perquè hi ha hagut poca difusió. Digui'm primer, en l'últim, perquè és el més recent, què hagués canviat, vostè? És molt complicat el míting perquè els mítings de qualitat costen molts diners. Costen moltíssims diners i per tant hem de ser conscients. És a dir, moltes de les coses, i jo soc molt conscient, moltes de les coses passen per tenir diners, si tenim diner no cal que ens hi posem, vull dir, quan veiem aquests mítings importants que veiem que fan altres capitals d'Europa, doncs tenen un pressupost molt altíssim que no té la Federació Catalana d'Atletisme. Jo em plantejo si realment la Federació d'Atletisme ha de fer un míting que costi molts i molts diners, m'ho estic plantejant. Jo no sé si, quan em toqui el meu moment, doncs no sé si val la pena. Jo no sé si val la pena que fem un bon míting amb atletes nacionals, amb atletes del país, amb atletes de casa nostra, que preparem unes bones competicions, que portem unes bones llibres amb les proves missions i fons, i que fem un míting que potser tingui un caire més nacional, que no ens costarà tants diners com un míting internacional. Això és una que m'està passant pel cap, com també tornar a recuperar aquests mítings de segona fila, podríem dir, com a Palafrugell, mítings d'aquests que s'havien fet, o recuperar inclús els 4 motors, o sigui, anys enrere, hi ha moltes coses que ja estan inventades, vull dir que per tant no ens inventarem el sobresdall ara, jo no tinc cap interès en inventar-me el sobresdall perquè fa anys que estan inventades i per tant hi ha moltes coses fetes, però sí que en aquest sentit jo crec que podem recuperar models també de petits mítings que s'havien fet fa 30 anys enrere, que motivaven, que no eren realment aquests grans mítings, però que daven una cobertura amb un nivell català molt interessant. I després, doncs això, la crítica, bé, jo la crítica és que si volem portar gent de molt nivell costa molts diners, però potser si no volem gastar tants diners, optem per un míting més nacional, més estatal, i aconseguim que la gent del país pugui estar gaudint d'un míting nostre, no? I després, amb altres elements, com els streamings i coses d'aquestes, que també suposo que ja m'ho diràs demanant. Sí, de fet, una de les preguntes clarament serà l'streaming, no ens avancem, però... No sé si té determinats els responsables de sector. Això em sembla que en el programa no sortia, no sé si ho té determinat ja. No tinc determinat. I això ho he repetit molt. Jo crec que hi ha un director tècnic que es mulla del tot amb una candidatura i s'ha de mullar, perquè al final és la persona que jo escolleixo, però jo prefereixo guanyar i quan guanyi les persones que més i menys jo hi puc parlar, perquè evidentment he parlat amb possibles persones, que em puguin acompanyar, serà el moment que surtin. Jo crec que nosaltres, com a deia al principi també, estem preparant una candidatura de clubs i després els tècnics ja vindran. Ens hem trobat de vegades que hi ha represàlies, perquè un tècnic va a un lloc, va a un altre. Jo crec que el tècnic s'ha de mantenir molt neutral,
El tècnic ha de ser neutral i quan les coses, la persona surt o la persona ja encara aquesta responsabilitat és quan hem de començar a pensar. I jo també, i amb això amb el Quim coincidim perfectament, és dir, les persones que ens acompanyaran perquè pensem que són les persones que més bé desenvoluparan aquell projecte que nosaltres volem. I evidentment passa per uns responsables de sector i per uns adjunts. I aquests adjunts encara no sabem quina feina tindran, perquè potser són adjunts que treballen un any per fer un programa determinat, o un altre per fer un estudi del sector, un altre per fer un pla especial de... Però entenc que explicaran clarament què fan aquests adjunts, entenc, perquè es quedi clar. Perfectament clar, perfectament clar. Però vull dir, els noms, en aquest sentit, jo vull reservar-me que sigui definitiu i que després veurem com ho fem. Li preguntava dels responsables de sector perquè hi ha hagut algun sector en concret que a vegades a nivell català, i fins i tot li diria a nivell estatal també, s'ha titllat que està una mica oblidat. Parlo en concret del sector dels llançaments. En els últims campionats hem vist alguna situació on hi ha hagut una mica de despreocupació, potser, de les institucions que manaven en aquell moment. Vostè creu que és un sector oblidat? Jo diria que no hi hauria d'haver-hi cap sector oblidat. El que passa que també és veritat que hi ha sectors més fàcils i sectors més complicats, a tots nivells. En el nivell, podríem dir, de la promoció, que per tant és molt més fàcil trobar nens que corrin velocitat o que saltin perquè és com més agraït, no? Que no pas tot un treball d'un llançador o una llançadora que a vegades ja requereix unes característiques físiques determinades i un treball específic. Tinguem present que avui hi ha pistes d'atletisme que tenen dificultats per fer llançaments perquè volen posar gespa artificial enmig de la pista i que per tant això ja està frenant que fins i tot els llançaments els traguem de la pista d'atletisme per fer les competicions, i això és una cosa que jo penso que no hauria de ser així. Descentralitzar totalment. Descentralitzar, vull dir, el llançament ha d'estar a dins de la pista, perquè és una especialitat més a dins de la pista, no els podem... Jo encara me'n recordo quan a Serrahima es feia el martell i el disc, es feia aquell camp de futbol que hi havia al dalt, no? Què passava? Doncs que els pobles llançadors llançaven sols, i no pot ser, no? Jo crec que hem de tenir molta alerta i això hem d'intentar convèncer les persones, els polítics dels municipis que al mig d'una pista d'atletisme forma part d'aquesta pista d'atletisme i que allà dintre s'hi fa activitat atlètica, que si no es pot compartir en futbol, en rugby, en no sé què, dos posicions es pot compartir, potser no es pot compartir. Per què? Perquè aquell espai és un espai pels atletes, per poder fer llançaments, perquè es pugui competir amb llançaments. Què passa? Quan tot això ho estem traient, si a més trobem que ja costa més trobar llançadors, si a més ja ens costa més trobar especialistes en llançaments, que si veiem a Catalunya quants entrenadors hi ha en llançaments són una minoria en relació a altres especialitats. Tot això està marmant que avui tinguem unes proves realment amb uns nivells molt baixos. El llançament de pes, per exemple, està molt fluix, però és igual, podem posar el martell i d'altres, vull dir que veiem. I després, aleshores sí que és veritat que a nivell possiblement institucional o polític o tal, a vegades descuidem una mica aquest sector, quan hi ha a Catalunya de llançaments, ningú se n'en recorda, no? No, això no ens ho podem permetre. Com pot millorar aquest aspecte? Pot millorar perquè les persones responsables de la federació ho tinguem present i que en aquests moments, quan en parlaves del director tècnic, possiblement ja està passant pel cap fer plans especials, un pla especial amb un o amb dos llançaments perquè realment podem potenciar aquesta especialitat, que no és fàcil. Però primer hem de promocionar-la, buscar tècnics que d'alguna manera s'especialitzin en aquestes especialitats i després que se sentin valorats, que se sentin, i també inclús els mítings, els mítings es donen molt valor a mig fons, que és el més atractiu, i és veritat, no? És molt més interessant veure una cursa de 800 a 1.500 amb tota la tàctica de la cursa que veure un senyor que està llançant el pes. Això no sé fins a quin punt algú li podria dir alguna cosa. Però jo crec que podem fer atractiu també el llançament de pes. Perfectament, no? Si hi ha una bona megafonia que ens digui ara llença fulanet, i ara aquest senyor fatal, i ara no sé què, i ara està fent la tècnica lineal o la tècnica rotatòria, i ara aquest senyor resulta que té... O sigui, jo crec que hem de donar una mica més d'incidència a proves que a vegades es passen desapercebudes
I això des de dins, des de la part, diguem, de gestió federativa com la part tècnica, evidentment ho tenim present. I això, amb aquest tema, amb el Quim, n'hem parlat moltes vegades del sector de llançaments, que és un sector a treballar, però també el salt d'alçada. Alerta, el salt d'alçada també en aquests moments el tenim molt poc, diguem, potenciat. No hi ha saltadors i saltadores d'alçada d'un cert nivell, per tant també requeriria un pla especial de salt d'alçada. Bé, vull dir que realment quan gretes una mica la part tècnica tenim molta feina a fer. La feina suposo que a llarg termini. A llarg termini. Hem parlat dels responsables de sectors, parlem de les delegacions. En principi hi ha delegacions Tarragona, Girona, Lleida, Barcelona. Girona no té delegat. Expliqui'm una mica quina és la seva idea. Tindrà delegat Girona? Sí, ja tinc delegat i a part penso que si guanyem és un del millor delegat que puguem tenir de la província de Girona. Certament fa 10 anys que no tenen delegat Girona i atletisme. Possiblement no hi ha el club de Girona, que possiblement hauria de ser aquest club, no sé, el Girona mateix, el GEC, hauria de ser el gran club de Girona, malauradament no ho és, però hi ha atletisme a Girona, hi ha pistes a Girona, i per tant es poden fer moltes coses a la província, i sí que en aquests moments jo ja tinc delegat a Girona. Sí. Ja està a la Junta, i us puc dir, us poso el nom perquè m'ho permetràs, el Josep Massa. Josep Massa és un home que ha sigut delegat de Girona ja anys enrere. Fa 4 anys que quan jo vaig demanar que m'acompanyés per assumptes personals em va dir que no. Però ara que està a punt de jubilar o està a punt ja de jubilar-se o s'ha jubilat, doncs ara tenen més temps. I crec que és un home amb molta idea, coneix molt de l'atletisme gironí i que ens pot fer molt bona feina, perquè hem de tornar a recuperar una mica, i ell sempre m'ho diu, hem de recuperar aquestes competicions provincials, territorials, que eviten, per un costat, que les persones hagin de desplaçar, hagin d'anar a fer quilòmetres per anar a fer una competició, i a més, per generar una mica aquest ambient, i que arribi un dia que puguin competir els de Girona contra els de Tarragona, contra els de Lleida, i contra Barcelona podem fer, si convé, 2 o 3 zones, Catalunya Central, Catalunya no sé què, però hem de tornar. I Girona tindrà delegació territorial, sí. L'aspecte del protocol, m'he fixat en una cosa que m'ha semblat una mica rellevant. Quan parla de les relacions amb les institucions, parla de mantenir, per tant entenc que la Junta actual ho fa. Quan parla de tenir presència en totes les competicions catalanes, parla precisament de tenir, és a dir, com si no es tingués ara. És veritat, això? Bé, abans feies un exemple, per exemple, que els llançadors de Catalunya s'han de posar les medalles ells. Per tant, t'agafo el teu exemple d'abans, Jordi, és dir, doncs hem d'estar a tot arreu, i a més, quan és un campionat de Catalunya, a tots nivells, si és de cross, com si és de llançaments, com si és de marxa, com si és... Jo no vull dir que no s'hagi fet a tot arreu, però jo crec que... I quan també deia mantenir amb la intenció de mantenir i de mantenir de forma insistent, no? Perquè les institucions públiques, no públiques, ajuntaments, diputacions, Generalitat, quasi hem de ser quasi pesats, no? Pesats d'anar a reclamar. A nivell municipal hem d'estar al costat dels clubs per anar a veure el regidor d'esports, per si cal anar a veure l'alcalde o l'alcaldessa, per donar valor que hi ha uns nens o uns joves o una gent que fa atletisme, que hi ha un atletisme màster que també circula per aquella població. O sigui, hem de ser una miqueta insistents. Jo crec que la nostra insistència pot tenir un bon resultat, i en aquest sentit crec que ha de ser així, i llavors aquesta presència, el que et deia, no pot ser que un entrenador és el que doni medalles a uns atletes. Ha d'haver-hi algú. Si no pot ser el president o presidenta, perquè no arribem a tot arreu, i perquè segurament que en un mateix diumenge, i jo això entenc, en un mateix diumenge podem trobar-nos que tenim 3 competicions diferents i que potser una són a cada punta de Catalunya i no podem arribar, però si hi ha altres membres de Junta que poden sortir en nom d'aquesta presidència i que puguin arribar, però sí. Anem a obrir la capsa de Pandora amb el bloc de la comunicació i el màrqueting. Ho dic perquè vostè ho especifica clarament en el seu programa, i és una cosa que a mi com a periodista m'ha cridat l'atenció perquè realment m'interessa. Primer de tot, ras i curt, existeix la comunicació i el màrqueting dins de la Federació Catalana d'Atletisme? Existeix un programa actualment? A veure, jo no sé si hi ha programa o no, jo no l'he vist, per tant jo no puc dir una cosa que no sé, per tant jo no sé si hi ha programa. El que jo sí que veiem des de fora, i és la meva percepció, insisteixo, que crec que es podria fer més. Més
Per què? Bé, jo crec que qualsevol esport, i més el nostre, com més visible el fem, com més visibilitat tenim, i això és com l'atletisme femení, o com perquè ara hi ha boom en certs esports més femenins, perquè cada dia els veiem i cada dia surten els mitjans i cada dia se'n parla. Per tant, nosaltres també hem de fer molt, molt visible el nostre esport. És un esport bàsic, és un esport essencial, és un esport que des de la base és la base de tots els esports. Jo sempre defenso l'atletisme, és la base de tots els esports. Hem de fer visible. Cada cosa que fem amb atletisme ha de sortir. I ha de sortir des d'aquell nen que fa un bon resultat fins a aquell grup que fan no sé quantos, no? I que, per tant, la federació o la persona o l'equip responsable d'aquesta comunicació ha de constantment comunicar, constantment comunicar. Jo, si em permets, estic aquí a casa vostra, però jo he dit moltes vegades que carrer lliure, que sou vosaltres, d'alguna manera la federació hauria de ser carrer lliure, o carrer lliure hauria de ser la federació, en aquest sentit, no? O fer una feina semblant, perquè el mateix no, perquè el mitjà i la federació és diferent, Sobretot destaquem això, que són coses diferents, mitjà i federació. No, però en el sentit que la vostra feina, o sigui, aquesta imatge que nosaltres anem a buscar, que busquem a veure què diu carrer lliure en quant a resultats, en quant a competicions, que aquest jo és el que potser trobo a faltar des de la federació i que molta gent troba a faltar des de la federació. La Federació Catalana hauria de comunicar molt més. Per què penso que he de comunicar molt més? Primer, per fer més visible el atletisme, per fer molt més visible a tots nivells, a totes categories, amb tots els resultats que pugui haver-hi. Per què? Perquè com més visibles siguem, més podem anar a vendre, més podem anar a buscar. Si un element no el coneixem, també, això lligo amb el màrqueting, no? És cert, necessitem diners. Necessitem diners. Però deixi'm fer èmfasi perquè és que m'interessa molt. Com ho faran? És a dir, amb quanta gent, quins recursos? Perquè al final és un tema que també val això, gent i recursos. Sí. A veure, com et deia, a vegades hem de sembrar per poder recollir, no? I hi ha moments que potser toca invertir, encara que immediatament aquesta inversió no tingui un resultat immediat, no? La immediatesa, i som en un esport que la immediatesa no existeix. Per tant, la immediatesa no existeix enlloc, i menys en esport i en gaires coses, en poques coses aquesta immediatesa existeix, no? Per tant, què penso? Que a mesura que anem venent, que anem comunicant, que anem fent que les competicions es vegin, els streamings, per exemple, que comentava abans, és a dir, l'streaming ens pot donar l'oportunitat que allò que estem fent ho veguin moltes més persones que no ho veurien només a la pista. Però pot ser que hi hagi una casa comercial que a la vegada pugui veure aquest streaming i dir a mi m'interessa poder publicitar aquí, perquè és una manera de que tal, i aquella empresa que porti aquesta graneta sorra perquè puguem fer això, ja anem creixent, no? Aleshores, és a dir, jo crec que la visibilitat és clau, no? Com deies, les coses no es fan per avui, per demà. Jo plantejaria un programa, i aquest programa que més o menys ho va seguint, no és un programa que es farà tot aquest any 2022, si que any o 2022, serà un any de posar-nos, de veure, de sembrar, de preparar el terreny, de preparar tot per poder anar sembrant, per poder anar buscant recursos, veure com ho podem fer, quin pressupost tenim. Jo també tinc un altre agreujant, si és que finalment soc jo la candidatura guanyadora, és que jo tinc un pressupost tancat, ja el tinc, vull dir, que em mouré amb uns recursos que tinc, per tant, hauré de buscar nous recursos si vull fer noves coses, perquè ara ja el tinc. Clar, perquè això que està en quant ara són diners. És a dir, algunes coses importants que, òbviament, són necessàries, són diners, també. Són diners. Però jo crec que amb la persona o les persones que formen part d'aquest equip de comunicació o màrqueting són persones que han de portar un resultat. És a dir, i per tant, també es treballa amb objectius, no? Jo penso que els objectius són claus per qualsevol arribar a algun lloc concret, no? De fet, en el programa vostè parla de la bona gestió de l'economia global, que suposo que entrarà en conflicte una mica amb tot plegat, no? En dir, invertim, però sabem el que hi ha en aquest moment. Sí, el que és molt clar és que jo m'acompanyen també persones que en aquest àmbit ja en tenen molt més que jo, en l'àmbit econòmic, perquè són economistes i són persones que porten gestió i per tant jo confio molt en ells i evidentment aquesta balança que estem comentant, aquest equilibri és clau, no? Però sí que si no fem res, no cal que busquem res. Aleshores, a vegades, el voler fer ens obliga a buscar i en aquest cas jo sé que m'hi tocarà buscar per poder aconseguir aquests recursos, per poder-me'ls gastar per lloc, no? Però és una cadena, és una cadena. Jo l'altre dia mirava el pressupost de la Federació Catalana i actualment la Federació Catalana solament té 38.000 euros en patrocinis. Clar, quan tu mires un pressupost i dius té 38.000 euros de patrocinis,
amb una federació que té uns 800.000 euros de pressupost, exactament, tampoc no deia la xifra, no recordo la xifra que és exactament, però anem per aquí una mica. Això té qualsevol club de Catalunya, molts clubs de Catalunya tenen aquest pressupost pel seu club. Alguns grans, no tots, no ho tenen tan fàcil per tenir això. Però els grans, els que tenen alguna sponsorització. Per tant, sé que em tocarà tocar moltes portes i sé que moltes portes em diran que no, i sé que tindré decepcions, i sé que potser em pensaré que aquells em donaran 3.000 euros i me'n donaran 300, i sé que un altre potser em dirà ara no és un bon any, però hem de buscar. Si volem fer coses hem de buscar. Però si som més visibles, si treballem, si fem coses, si puc vendre que o inclús patrocinis per campionats en concret, de dir, molt bé, doncs aquesta competició, d'aquesta promoció, doncs a veure, aquesta ciutat, quina és l'empresa més forta d'aquesta ciutat? Quina empresa tenim aquí? Doncs potser anar a parlar amb aquella empresa que digui, escolta, vols patrocinar aquesta competició en concret? I vostè creu que voldrien apostar per l'atletisme? No ho sé, ho he d'intentar. Ho he d'intentar, no ho sé, però ho he d'intentar, possiblement, potser d'aquí 2 anys, si estic al davant d'aquí, diré, ho he intentat i no ho he aconseguit, però almenys jo crec que ho he d'intentar, no ens podem conformar. I crec que si, com dèiem també, hi ha unes administracions. Jo sé que les administracions tenen els recursos que tenen, els pressupostos que tenen, però hem d'anar a vendre'ls-hi. Jo tinc molt aquesta idea, fer un projecte, uns objectius. Aquest projecte s'ha de presentar, l'hem d'ensenyar, l'hem d'escriure. Un cop el tema escrit, jo com vaig a presentar-me en un lloc no puc anar amb les mans com buides com vaig ara. Jo he d'anar a dir, tinc aquest projecte, tinc aquest plantejament, vull fer això, tal, i possiblement me'l comprin. Si veig amb les mans buides, ningú em comprarà res, jo he de portar alguna cosa per vendre. I aquest objectiu, aquest projecte, és el que jo crec que a la llarga o a la curta, i acompanyat d'aquesta visibilitat, de fer coses, de que som presents, de que estem movent a nens, quan nosaltres estem en una competició movent a 1.000 i escaig de nens, això ha de sortir en un lloc o altre, s'ha de veure, ho hem de fer visible, no tot és futbol o bàsquet, també hi ha atletisme, i aquesta és la meva idea, però ara, aquest és l'objectiu meu, veurem si aquest objectiu es pot complir, jo espero que potser no el 100% que m'agradaria, però jo crec que si busco un 100 i tinc un 50, ja he guanyat un 50. Anirem acabant. Parlem ja de l'últim bloc també que volia comentar molt ràpidament. Vostè parla també, té un aspecte en concret de temes de prevenció, actuació contra possibles abusos. Li volia preguntar precisament per això, si existeix un protocol de prevenció i actuació contra la possibilitat d'abusos de menors. Per exemple, en l'atletisme hi ha molta promoció, hi ha molts menors d'edat. Existeix aquest protocol? A mi que em consti, no. Que em consti. I per això jo he ficat en el meu programa, que em consti, jo tampoc no vull... Per tant, vostè el vol tirar endavant. Jo el vull tirar endavant. Jo crec que aquest tema és un tema important, crec que és un tema com el tema de la igualtat. Jo crec que són temes que els hem de tenir present en qualsevol federació. Hi ha ajuntaments que el tenen, hi ha clubs que el tenen, i per tant, si hi ha clubs i federacions que el tenen, jo crec que si no hi és l'he de fer, i si el tenim, que jo ara no sé exactament si es té, s'ha de fer públic. I l'hem de tenir i l'hem de dir, guiteu, el tenim, aquest és el protocol, clubs, la federació té aquest protocol, si hi ha alguna cosa, aviseu-nos, que bé, no hi ha masses denúncies, no hem tingut masses denúncies, però jo sé que hi ha hagut casos, i per tant penso que no podem passar per alt possibles casos que algú surti, en aquest cas, malmès per una acció incorrecta. I com dius, això hi ha molts nens i nenes i hem de tenir una prevenció. Aquest és un aspecte, i l'altre són els casos de sexualització i cosificació de la dona, que hem vist denúncies d'atletes catalanes que ho han explicat assetjament a xarxes socials, arrel també a vegades d'imatges que s'han vist. Es pot controlar d'alguna manera aquestes imatges, per exemple, que es graven en competicions de la Federació Catalana, a través d'acreditacions que a vegades pot cedir la Federació Catalana? Es pot arribar a controlar això? Estoy en ello, també, com diríem, no? Estoy en ello. És complicat, perquè, per exemple, en aquest tema, la setmana passada en parlàvem amb el senyor Chapado, el president de l'Espanyola,
vam tenir una petita reunió i comentàvem aquest tema, no?, d'imatges que circulen per les xarxes, d'atletes o d'això, o de fotògrafs que, en comptes de realment valorar el salt, no és el salt el que es veu al llistó de perxes, sinó es veu una altra cosa, o el salt de llargada, en comptes de veure si ha fet 6 metres o n'ha fet 5, doncs com cau a la sorra aquell atleta, no? És complicat perquè, diguem, dominar, els que sou més de comunicació sabeu més que no pas jo, dominar les xarxes és complexa, però jo crec que ho hem d'intentar i hem de saber molt bé qui està a la pista, qui fa les fotografies, com es venen aquestes fotografies i com arriben. I això ho hem de vetllar, s'ha de vetllar. Jo penso que no és lògic que l'esport és perquè ens valorin per les marques i els resultats que fem, no per si la nostra vestimenta està ben posada, mal posada o si tenim una caiguda d'una forma o d'una altra. Senyora Rosic, farem les dues últimes molt ràpidament, si us plau, així que sí, unes respostes ràpides. La primera, sense entrar en temes personals. Vostè té un rival, que és l'actual president de la Federació Catalana, el senyor Joan Milluendes. Una pregunta clara. Si guanya ell, vostè li brindarà el seu suport i si vostè guanya acceptarà la seva ajuda? Bé, jo mai m'he negat el meu suport a la Federació Catalana d'Atletisme. Jo fins ara, que representava el Club Atlètic Manresa durant tots aquests anys, he estat més de 22 anys presidenta de Manresa, a mi no se m'ha tingut en compte aquests últims anys sent un equip de divisió d'honor com som la Manresa. Si jo guanyo, jo tindré al meu costat, si volen, tots els clubs de Catalunya hagin votat, a qui hagin votat, estiguin en qui estiguin. Jo vull sumar i al final del meu programa veuràs que hi ha tot un seguit de comitès i comissions i, per tant, m'agradaria molt la participació de tothom. Per tant, jo no exclouré ningú. Mercè Rosic, queden 6 dies per les eleccions. Ara mateix, quin tant per cent creu d'opcions que té de guanyar? Va, deixem-ho en un 60%. Un 60%, queda dit. Mercè Rosic, candidata a la presidència de la Federació Catalana, gràcies per atendre'ns i molta sort. Gràcies.